Amb motiu de les obres del desdoblament de la B30 al seu pas per Xirivella, la Regidoria de Seguretat de l'Ajuntament d'este municipi informa que des de l'inici del mes d'agost fins a la finalització de les obres està previst un tall total del trànsit d'entrada des de la B30 a la població per plaça Espanya i un tall total del trànsit de l'eixida 351 de l'A3 a la B30 en direcció a la Camport. Aquells conductors que es vulguin desviar en direcció a la Camport, provinents de València Capital, inclòs el transport públic, hauran de fer-ho per l'eixida 350 Xirivella-Torrent, Quart de Poblet i seguir les indicacions dels senyals de trànsit habilitats. Com a alternativa d'entrada a la població i centre urbà, es podrà accedir per la rotonda de quilòmetre zero de la CB 403. I es mantenen oberts únicament els dos carrils ràpids de la B30 direcció a la Camport des de Mislata a Quart de Poblet. Cal destacar que aquestes obres no formen part del projecte d'ampliació de la B30, sinó que és un pla adjudicat pel Ministeri de Foment i que forma part del projecte de construcció del túnel que permetrà connectar l'A3 amb la B30. Com a conseqüència, és previsible un augment del trànsit en el primer nus d'accés a la CB 403 durant els mesos de duració de les obres. Per tant, la policia local, per tractar de minimitzar els problemes de trànsit, recomana als conductors planificar els seus desplaçaments i la utilització d'un itinerari alternatiu, limitar l'ús del cotxe en la mesura possible o, com a alternativa, utilitzar el transport públic, anar en bicicleta o a peu, i respectar els senyals de prohibició i desviaments amb motiu de les obres col·locats a aquest efecte. Per a més informació, poden consultar la web de la Regidoria de Seguretat Ciutadana de l'Ajuntament de Xirivella.